Hola, estudiosos del cubisme. A partir del 1912, les tècniques pictòriques van sofrir una enorme transformació amb l'objectiu que els quadres fossin més llegibles i de reintroduir-hi el color. Entre 1912 i 1914, aproximadament, a la fase del cubisme sintètic, pintor com Braque, Picasso, Gris i Léger partien dels elements abstractes del quadre per recompondre'ls en nous motius. Acabava de descobrir-se el procediment del papier collé, paper enganxat, que va constituir la base de les successives tècniques del collage fins a arribar al ready-made. Gener del 1912. Braque abandona Ceret per tornar a París amb alguns quadres que contenen lletres estrangides, per exemple, el portuguès, a qui ell anomenava l'emigrant, o imitacions de fusta, com a homenatge a Bach, i probablement alguna de les seves primeres escultures de paper. Retalla el paper i el cartró amb unes tisores o una navalla d'afaitar, l'arruga i el doblega, potser el col·loca sobre un fons i probablement li aplica pintura o li afegeix dibuixos. En el seu homenatge a Bach, hi havia inclòs, al costat del nom del compositor en lletra d'impremta, la imitació d'unes vetes de fusta. Braque, que havia realitzat cursos de pintura decorativa, dominava les dues tècniques, tant la imitació de materials com la inclusió de lletra d'impremta. És probable que el material exposat en un aparador li induís a pensar en la manera d'incorporar-lo a la seva tasca artística. El primer papier collé va ser el quadre Fruitera i Got de Braque, en què el pintor havia començat a treballar a principis de setembre del 1912 a la localitat francesa meridional de Sorgues durant una estada estiuenca. Més tard, Braque recordaria que durant un passeig per Avinyó va descobrir casualment a l'aparador d'un comerç de papers pintats una mostra que imitava la fusta de roure, faux bois. Aquest papier collé mostra ja un complet domini del procediment. Les tres tires de paper que imiten el batejat de la fusta estableixen fermament el marc compositiu sobre el qual s'esbossa l'objecte. Cada tira juga un paper concret en la representació. Les dues de la part superior suggereixen la paret plafonada de fusta que es troba darrere de la natura morta, mentre que la de la part inferior es converteix en un calaix de la taula sobre la qual aquesta descansa en afegir-li un tirador circular. Els fragments del papier collé compleixen aquí tres funcions. En primer lloc, són formes pictòriques planes i acolorides. En segon lloc, representen o suggereixen certs objectes de la pintura mitjançant analogies cromàtiques o texturals o bé mitjançant l'addició de claus o pistes. En tercer lloc, els trossos de paper existeixen en si mateixos, és a dir, som sempre conscients que són peces sòlides i tangibles de matèries estranyes que, en ser incorporades a la pintura, intensifiquen la seva entitat material. Les marques de llapis que envolten els fragments de paper en aquesta natura morta indiquen que la composició havia estat acuradament calculada abans de procedir a encolar el paper. Abans de realitzar els seus primers intents, Braque va esperar que Picasso marxés a París per supervisar el trasllat al seu nou estudi. Si Braque va ajornar la realització del primer papier collé fins al dia en què Picasso va abandonar Sorgues, va ser per impedir que el seu company, més ràpid que ell, adoptés aquesta tècnica i li privés de la possibilitat de demostrar que el seu treball era anterior, ja que l'intercanvi amistós i estret entre els dos hagués complicat transitòriament el descobriment de formes de representació autònomes i independents. Un cop es va haver quedat sol, va comprar un rotlle de paper, el va retallar i va subjectar amb agulles, abans d'enganxar-lo, sobre un full de paper de dibuix i abans que Picasso tornés de la capital va compondre Fruitera i Got i uns pocs papiers collés més. Aquest mateix mes, Braque escrivia des de Sorgues a Can Wailer, que es trobava a París. Tornem a tenir bon temps i em passo el dia treballant a l'aire lliure. Estic content. En alguns quadres, el treball avança satisfactòriament
i gaudeixo pintant amb sorra. És per això que em proposo prolongar la meva estada aquí un mes més. Aprofito la meva estada al camp per coses que no puc fer a París, entre elles escultura de paper, el que m'ha proporcionat una gran satisfacció. Signava la carta com Wilbur Bragg, utilitzant el sobrenom que li havia posat Picasso en al·lusió a Wilbur Wright. Ignorem la data en què Picasso va començar a anomenar així el seu amic. Picasso comparava les construccions de Bragg amb els biplans de Wright i va donar al seu amic el sobrenom de Wilbur. Bragg deia que Picasso, les bastides de les seves escultures de paper, li recordaven els biplans dels germans Wright. Per tant, el sobrenom de Wilbur devia ser utilitzat ja a la primavera del 1912. Tinguem present que Wilbur Wright va morir el 30 de maig de 1912. Sens dubte, estava informat dels progressos dels germans Wright en la conquesta de l'espai, tema que la premsa francesa abordava gairebé diàriament. El mateix Salmon va observar que durant el període cubista Picasso treballava vestit d'aviador. A mitjan setembre, Picasso va tornar a Sorgues per passar-hi una setmana i va veure els papiers Collet de Bragg. Et confesso que després de fer aquest papier Collet, Fruitera i Got, vaig patir un xoc, però encara més gran va ser el que va experimentar Picasso quan li vaig mostrar, va declarar després Bragg. Picasso no va trigar a experimentar amb els nous èxits de Bragg. Per l'octubre del 1912 escrivia a Bragg: «Estic utilitzant els teus nous procediments amb paper i sorra. M'imagino precisament una guitarra i faig servir una mica de terra». Per l'octubre del 1912 va crear l'escultura mural Guitarra. Va ser la seva primera construcció en forma oberta. La guitarra de Picasso, amb la seva original estructura de retalls, va aportar un procediment no il·lusionista i, per tant, inèdit per a definir l'espai. La invenció del collage va ser precedida per la construcció de la guitarra amb xapa metàl·lica i filferro. En una fotografia contemporània de l'estudi de Picasso s'hi pot veure una maqueta en cartró de la guitarra, penjada en una paret coberta de grans dibuixos que semblen indicar que Picasso estava investigant la plasmació de formes tridimensionals sobre superfícies planes. En jugar amb el caràcter opac de la xapa metàl·lica en un moment en què la seva pintura es basava en els efectes de fluïdesa i transparència, Picasso s'enfrontava a un nou desafiament. Mentre que el costat esquerre de la guitarra es perfila sobre el mateix pla que la paret sobre la qual es penja l'objecte, el costat dret de l'instrument es projecta cap endavant, creant-se una sensació de tensió espacial i ambigüitat, i la impressió que veiem simultàniament tant la seva estructura interna com l'externa. El forat de la caixa de ressonància és un cilindre buit que es projecta cap endavant i que actua com a forma escultural positiva pertorbant la nostra percepció habitual del que és un element negatiu, un forat. Picasso es feia ressò d'una nova varietat d'escultures o artefactes tribals africans, les màscares de Costa d'Ivori o Libèria. Fins fa relativament poc temps se les caracteritzava com de la tribu Bowe, però en realitat són dels Grebo. Igual que la guitarra, els collages i papier collet cubistes són veritables construccions, objectes compostos a partir de diferents substàncies i materials, i constitueixen una protesta contra la tradicional pintura a l'oli realitzada sobre un cavallet o enmarcada aparatosament sobre un mur. Picasso va tornar a París una mica després i un dels seus primers papier collet, si no el primer, va ser Guitarra, pintura i got, que conté el titular periodístic La Bataille s'est engagée. Aquí s'ha vist en primer lloc una referència a les guerres balcàniques de les que em parlava efectivament el diari, a més d'un exponent de les idees polítiques de Picasso i, en segon lloc, una al·lusió al desafiament plàstic que suposa la utilització inaudita del collage en l'art.
També és un missatge per fer veure maliciosament a Braque que havia començat la lluita en l'ús de la nova tècnica. Aquesta hipòtesi quadra millor amb el sentit lúdic de la mesura adoptada per Picasso de tallar el títol del diari Le Journal deixant-lo en Le Jour, que evoca alhora conceptes com léger, jouer i jouir. La dinàmica de la relació entre els dos artistes va influir fortament en les principals innovacions d'aquell any, de manera especial en l'escultura per acoblament, el collage i el papier collé. A partir d'aquest moment, en els quadres cubistes apareixen elements de paper, diaris, papers pintats amb veces d'imitació de fusta, serradura, sorra i materials similars. Els límits entre el tema pintat i real i l'objecte s'entrellacen fluidament. Els quadres, realitzats segons aquest procediment, adquirien un caràcter material i d'objecte que creava una nova realitat. Pel gener del 1913, en ocasió d'una exposició de Robert Delaunay a la Galeria der Sturm de Berlín, Apollinaire va pronunciar una conferència que posteriorment es va publicar en la revista der Sturm amb el títol de La pintura moderna. En ella apareixia una de les primeres referències als nous procediments del papier collé i els collages creats per Picasso i Braque ja el 1912. Un dels motors de la progressió de l'estil va ser un conjunt d'innovacions tècniques degudes en la seva major part a Braque, tot i que Picasso va ser sovint qui més partit en va treure. De Braque únicament es conserva aquesta fotografia d'una construcció en paper realitzada al seu estudi de l'Hotel Roma a la Rue Caulaincourt de finals de febrer del 1914. També en aquest cas es tractava d'una construcció adossada a una paret, concretament en un racó d'una sala. Moltes de les innovacions introduïdes per Braque en la pràctica cubista, les lletres pintades en plantilla, els pigments barrejats amb sorra o les limitacions de fusta i marbre, tenien un origen autènticament artesanal, en tant que d'altres, com els papier collé, posaven de manifest el treball manual, expressió del respecte que tots dos sentien per l'artesania. Braque va ser, de fet, el primer a fer escultures-construccions cubistes, possiblement potser ja el 1911, el que ens porta a falsar la idea àmpliament difosa que les construccions en relleu van néixer d'una transposició del papier collé o del collage a l'espai tridimensional. De fet, va ser l'escultura de paper la que va portar a la invenció del papier collé i no a l'inrevés. També els papiers collés de Picasso són posteriors a les seves primeres escultures de paper. Mentre Picasso estudiava la introducció del color en el cubisme, va realitzar Natura morta amb cadira de reixeta, el primer collage cubista que es caracteritza per la incorporació d'un element estrany, un tros d'hule concretament, en una pintura a l'oli de factura lliure. Un clar exemple del principi anticlàssic de barreja de gèneres. Però el cas estrany d'aquesta composició, lluny de limitar-se a l'hule en si mateix, abasta també l'hiperil·lusionisme del trenat que hi apareix estampat. I aquesta discordança entre el trompe-l'œil gairebé fotogràfic del trenat i la figuració cubista, alhora abstracta i molt pictòrica, és el primer que es percep. Aquest collage podria titular-se Natura morta amb hule estampat, en tant que el que està enganxat no és un trenat de cadira. Si aquesta hagués estat la intenció de Picasso, sens dubte ho hauria buscat i ho hauria fixat sobre la tela, sinó un hule que simula un trenat de cadira. No es tracta, doncs, d'una reintroducció de la realitat, com sovint es diu en parlar del collage. Douglas Cooper sosté que els objectes d'aquest quadre estaven col·locats damunt d'una cadira i manté una controvèrsia amb Rosalind Krauss, que havia escrit encertadament que aquests objectes estaven damunt d'una taula. En introduir un element real ja elaborat i amb una connotació literal en una representació d'altra banda pintada de la realitat, Picasso va desbancar la tècnica il·lusionista, va llançar el repte de com el cubisme recreava la realitat i va deixar que l'espectador decidís per si mateix sobre una il·lusió de la realitat, reixeta de la cadira,
que havia assumit una falsa aparença a causa de la simulació pictòrica dels objectes pintats al seu voltant. Diverses són les contradiccions que en ell s'aprecien. A la dreta hi ha una versió analítica d'una copa de vidre i d'una rodanxa de llimona, mentre que a l'esquerra hi ha un filtre de pipa clarament discernible entre les lletres Ju de la paraula jornal. Tot i que la primera lletra, la J, apareix plana en el paper al qual pertany, la O sembla que es desprengui en un moviment independent. A baix, enganxat a la tela, hi ha un tros d'hule amb el dibuix realista de la reixa de palla d'una cadira. Les vores estan camuflades i l'hule està sobrepintat parcialment amb ombres i ratlles, de tal manera que la part inferior del quadre no sembla que es trobi en el mateix pla. De totes maneres, aquesta estranya barreja de tècniques es manté unida convincentment dins d'un marc ovalat fet amb un rotllo de corda de cànem. La reixeta de la cadira sembla real, però és falsa. Les lletres copiades d'un diari tenen un significat diferent i independent i el seu propòsit, més que informatiu, és estètic i simbòlic, alhora que la pipa, la copa i la llimona aconsegueixen una realitat perquè falta la imitació. Aquí es combinen diversos graus d'engany que reunits configuren un joc de significats contradictoris o complementaris. És una natura morta que se situa en un cafè, amb una llimona, un got, un diari i una pipa, i després aplica un tros d'hule amb un motiu de reixeta destinat a abocar de manera insòlita la presència de cadires. Aquesta composició és el resultat de diverses tècniques. La llimona i el vidre a la dreta són tractats analíticament, mentre que a l'esquerra el broquet de la pipa es converteix en realista i està col·locada com si sorgís a través de les lletres Ju, diari. En deixar inacabada la paraula, Picasso vol apel·lar a la imaginació de la persona que veurà el quadre. El tros d'hule enganxat al suport està parcialment cobert per ombres o ratlles de color de manera que la part inferior fa l'efecte d'estar en un pla diferent. Una corda marina senzilla proporciona un marc per al quadre. El relleu d'aquesta soga retorçada reprodueix un passamans d'unes estovalles visible en fotografies de l'estudi de Picasso. Picasso va executar aquesta obra segurament recordant el costum del seu pare d'unir a la seva tela fragments d'altres pintures per generar idees o nous efectes. Transgredia, així, els cànons de l'estètica tradicional que imposava l'homogeneïtat dels materials en les obres pictòriques. Això equivalia a introduir en l'obra d'art fragments heterogenis de la realitat sensible. Per tant, el pintor es convertia en capaç d'il·lustrar i de destruir al mateix temps la il·lusió espacial que condicionava tota la pintura. En introduir l'element ready-made, en aquest cas la reixeta de la cadira, veritable només en aparença, inventava una nova manera de representar la realitat. Les lletres del diari no estaven destinades a la informació, sinó a l'estètica i al símbol. Els objectes pintats del costat, que no imitaven res, prenien l'aspecte més veritable de la pintura. Picasso se servia de la il·lusió pictòrica per al propòsit de denunciar la falsedat, o almenys l'ambigüitat, i així destruir-la. Picasso mirava d'introduir el color en el cubisme analític des del 1910, però, a part d'un petit quadre avui desaparegut, sempre ho havia eliminat recobrint-lo amb pintura. D'aquesta manera, reaccionava davant la incompatibilitat fonamental existent entre els colors intensos no matisats i l'espai atmosfèric i lluminós del cubisme del 1911. Justament en el moment en què elimina aquests últims vestigis de profunditat il·lusionista, a la primavera i l'estiu del 1912, cau en el compte que el color ha començat a funcionar de manera satisfactòria. No és per causalitat que el seu primer èxit en aquest camp, record del Havre, executat després d'un viatge al Havre en Brac a finals d'abril, sigui també el primer quadre en el qual salpica el procediment de la falsa fusta après del seu company. El que és propi del collage és, doncs, la inserció d'un cos estrany en un context donat, i no només d'un altre material, sinó també d'un altre estil,
o fins i tot, com proclamaran més tard els surrealistes, d'un motiu pertanyent a un altre àmbit de l'experiència. En introduir en la tradició emanada del Renaixement fragments d'arts tan llunyans com l'africà, l'oceànic i fins i tot l'ibèric, Picasso va sotmetre en certa manera l'art occidental a una subversió que pot ser contemplada bàsicament com un collage. Braque mai va practicar el collage així definit. La seva mentalitat clàssica era aliena a tot el que aquest comportava. Els trossos de paper pintat amb el motiu de la falsa fusta que enganxaven el paper de dibuix poden comparar-se, en certa manera, amb el fragment d'hule i el trenat de cadira estampat que Picasso va enganxar a la tela. Però al marge de la utilització exclusiva del paper, el determinant en els papiers collé de Braque és que el llenguatge sígnic de tot el quadre està en plena harmonia amb el que hi apareix enganxat, mentre que en el collage de Picasso passa justament el contrari. En examinar les fonts de l'original innovació de Braque, no cal oblidar que tots els elements del seu primer papier collé, fruitera i got, estaven ja presents en aquest o aquell context de la seva obra, abans que Picasso executés la natura morta amb cadira de reixeta. A finals del 1911, Braque havia introduït en el cubisme les lletres estergides que s'inscriuen en el pla del quadre i no en l'espai tridimensional, com passa amb les de la paraula bar reproduïdes a mà alçada a fruitera i got. No hi ha res en el caràcter de fruitera i got que reculli algun aspecte, per insignificant que sigui, de la natura morta amb trenat de cadira picassià. Braque mantindrà en els seus papiers collé un grau més o menys constant de figuració, fins i tot quan, seguint l'exemple de Picasso, incorpori en ells la iconografia publicitària i el paper de diari. Però de vegades Picasso dona efectivament una dimensió de collage als seus papiers collé, com en el Fruitera amb fruita, violí i got, on l'il·lusionisme minuciós de les imatges de la fruita enganxada a la part superior esquerra determina una ruptura amb la figuració cubista de la resta de l'obra. L'any 1912 marca, doncs, la fi d'una llarga evolució i l'inici d'una altra. Al seu retorn de Ceret, a la tardor del 1911, els dos artistes van comprendre, pel que sembla, que pel que fa al tractament de la forma i de l'espai, havien portat el llenguatge analític al seu límit màxim i que havia arribat el moment de començar a enriquir-lo. La introducció del color seguia sent un problema sense resoldre, però a Violí, Got i Pipa de Picasso, igual que en altres obres similars de Braque, veiem un intent per aconseguir-ho. La simulació de diferents textures que Braque, recorrent una vegada més a la seva formació de pintor-decorador, va ser el primer a experimentar, va tenir lloc per la mateixa època. Per aquest motiu, trobem a ambdós artistes emprant mètodes artesanals per imitar les vetes del marbre, el granulat de la fusta i fins i tot els filaments del cabell humà. Braque va anar encara més lluny i, servint-se de sorra i d'altres materials, va espessir les seves pintures. Això li conferia major expressivitat i conferia als seus quadres un caràcter material, el que confirma les intencions realistes i materialistes que animaven a Braque i Picasso en el procés de creació del cubisme. El collage no designa com el papier collé una obra regida pel principi clàssic de la unitat del mitjà d'expressió, sinó que consisteix a introduir elements de naturalesa heterogènia sobre una tela. Obre una nova via, amplia el vocabulari plàstic utilitzant elements ordinaris que pertanyen a la vida quotidiana. Un objecte qualsevol pot, per l'interès que representa la seva estructura, la seva matèria o el seu color, reemplaçar els materials nobles utilitzats fins ara. És en aquesta perspectiva de total llibertat que Picasso realitza, per exemple, un cap de toro amb un selló i un manillar de bicicleta. En tant que maridatge d'elements contra natura, el collage aboleix igualment la distància que separa la pintura de l'escultura. Introduint el volum en la superfície d'un quadre i contribuint a la realització d'obres heteròclites i fràgils en tres dimensions, està a l'origen de la formidable renovació que coneix el llenguatge plàstic
a l'inici del segle XX. Així, el collage desemboca molt aviat en els assemblages, més tard en els environnements, i va ser molt utilitzat pels dadaistes i els surrealistes aficionats a les relacions imprevistes o incongruents. Les lletres i números estregits provoquen encara un altre efecte en les pintures. En exceptuar el caràcter objectual, reafirmen l'existència material de la pintura com un objecte independent. Les lletres i els números sobre una pintura cubista serveixen per individualitzar-la, per aïllar-la de les altres pintures. I a més, en aplicar sobre una tela o un full de paper, lletres, altres trossos de paper o fragments de vidre i llauna, elements que generalment es consideren aliens a la tècnica de la pintura o el dibuix, l'artista fa que l'espectador sigui conscient que la tela, la taula o el paper no són més que objectes materials capaços de rebre i servir de suport a altres objectes. Canwyla recorda que els propis pintors parlaven molt de le tableau object. La invenció del collage va suposar el cop més violent clavat fins llavors a la pintura tradicional i particularment a la idealitzada concepció romàntica de l'obra d'art com a expressió no només de la destresa tècnica, sinó també d'una espècie de bellesa absoluta. Ara els pintors cubistes construïen obres d'art a partir de fragments de matèries de rebuig, gairebé podria dir-se restes d'escombraries, habitualment considerades mancades de valor estètic i sense la menor utilitat. I la invenció del collage era en gran mesura una rebel·lió contra la destresa en el maneig del pinzell i altres formes d'habilitat tècnica, així com conseqüència del rebuig de l'il·lusionisme fotogràfic, ja que els pintors preferien utilitzar una porció del propi objecte, l'etiqueta d'una ampolla, per exemple, abans que substituir-lo per la seva còpia exacta. Braque va iniciar a Picasso en els secrets professionals de les formes més humils de pintura comercial, ensenyant-li a utilitzar la pinta, un instrument que en aplicar-se sobre pigment marró humit permet aconseguir un efecte de vetejat sobre fusta. Picasso el va utilitzar per a suggerir un estilitzat floc de cabells o la barba en un cap d'home. El collage ja s'anunciava en moltes de les innovacions realitzades per Picasso i Braque en els anys precedents. Quan semblava que estava dirigint-se inevitablement cap a una abstracció cada vegada més gran, Braque va començar a introduir representacions de claus en trompe-l'œil en alguna de les seves natures mortes, com si volgués afirmar el seu desig de mantenir el contacte amb la realitat externa. L'ús per Picasso de detalls il·lusionístics, botons d'abric, bigotis i altres objectes que ajudaven a l'espectador a identificar les seves temàtiques, reafirma clarament el caràcter realista de l'estil. D'alguna manera, les lletres estergides i les paraules escrites sobre les pintures de tots dos artistes també eren pistes per reconstruir el tema, però a més de fer més llegible la pintura, eren fragments de realitat que no podien sotmetre's a distorsions pictòriques i responien al desig de plasmar amb la major concreció i immediatesa elements del món real i de rebutjar la pintura fotogràfica i les complexes tècniques dels pintors il·lusionistes. Apliquem tot el que s'ha dit sobre el collage a aquesta obra. Els elements utilitzats en aquest collage es poden identificar clarament. Al centre trobem l'etiqueta d'una ampolla d'un aperitiu bastant usual, Suiza. Més avall, a l'esquerra i la dreta, Picasso utilitza paper d'empaperar. Hi ha diversos trossos retallats de papers de colors, destacant el paper de color blau de forma ovalada del centre i les columnes impreses de retalls de diari. Tots aquests elements han estat enganxats sobre una base de paper amb l'afegit del dibuix a carbonet i guaix. No ens podem fiar de la semblança a un got o una ampolla. Més aviat, deduïm l'ampolla identificant la seva pròpia etiqueta com a part de l'objecte, que està construït pictòricament a través de l'estrenyiment gairebé triangular d'una forma blanca, a través de la corba de la part superior del coll d'ampolla i del seu tap. Podem deduir tota l'ampolla gràcies a la contigüitat de la representació de les parts. El got està representat a l'esquerra,
també d'una manera molt esquemàtica. Aquestes formes pictòriques, els significants, i l'ús del diari i del carbonet, també significants, relacionen el signe pintòric del vas amb l'objecte real, mitjançant l'acord cubista establert en els quadres d'aquest estil. Identificada l'ampolla i el got, podem deduir que la forma oval de color blau és la superfície rodona d'una taula des d'una perspectiva el·líptica. Però què passa amb el diari? Fixem-nos que s'utilitza en tres llocs. Forma part del signe got, la part superior. Forma part del signe ampolla, la forma acanalada. I s'utilitza en tires retallades. A què es pot referir? Potser a un espai poc profund o a les estovalles d'una taula que penja des de la vora de la taula blava o a la refracció de la llum a través del got indicada amb el canvi de direcció de la tipografia. Però, i si poguéssim llegir el diari, ja que la lectura és el que es fa habitualment amb un diari? Els retalls són de Le Journal del 18 de novembre del 1912. Picasso retalla trossos de la portada i de la segona pàgina. Per què aquesta elecció? En ells es parla de la guerra dels Balcans. Els de la part inferior parlen de l'avanç serbi, dels ferits, de la fam que planava sobre la població assetjada d'Adrianòpolis. A la part dreta, enganxada cap per avall, està la crònica sobre una devastadora epidèmia de còlera que havia matat a milers de soldats turcs. A la banda esquerra, i enganxada cap amunt, la columna del diari conté un reportatge molt diferent. La vora del got fa de fletxa que ens porta un subtítol, l'Ordre du Jour, que detalla la trobada a Paris Saint-Gervais contra la guerra, parlant d'una manifestació de 40.000 i 50.000 pacifistes, sindicalistes i socialistes que va tenir lloc la tarda del 17 de novembre en una comunitat de classe obrera prop de Belleville. Abaix la guerra, llarga vida a la revolució social, són algunes proclames. També inclou el discurs del socialista Sembat, que va acabar afirmant que els treballadors no han de matar per als capitalistes i els fabricants d'armes i municions, sinó que han de mantenir les seves forces i també les seves armes per a la gran guerra interna que enfonsarà el sistema capitalista. Podem llegir també el text de l'etiqueta? La paraula Suisse és el centre del collage. Segons l'etiqueta, es tracta d'un aperitiu extracte de l'herba genciana, utilitzada com a tònic i digestiu. Però aquest no és l'únic significat. L'herba es diu així en record de Gentius, un rei il·liri del segle II abans de la nostra era que suposadament va descobrir les virtuts d'aquesta herba. Il·líria, centre de les llengües eslaves, està situada a la riba oriental de l'Adriàtic, precisament al lloc on es reunia la Lliga Balcànica, l'aliança de Bulgària, Sèrbia, Grècia i Montenegro, que va lluitar entre 1912 i 13 en la Primera Guerra Balcànica contra els turcs. Amb aquest sistema de seleccionar, tallar i combinar trossos de diari, Picasso fa referència a qüestions polítiques i morals contemporànies d'una forma que recorda el costum o el ritual de les converses dels cafès, referències i connexions que comprenia un grup social concret. No és, per tant, una obra que ofereix una expressió de tipus social? No és una manera d'expressar el seu compromís polític? Pensem que els mitjans de comunicació i els sistemes visuals corresponen a unes formes concretes d'organització social. Per exemple, els anuncis publicitaris són el producte d'un sistema econòmic de lliure mercat que explota la tecnologia moderna. Els anuncis intenten vendre productes i valors subministrant i establint desitjos, expectatives al consumisme. Es tracta de mantenir no només el sistema econòmic, sinó sobretot uns valors i unes creences que estimulen a un públic consumidor passiu. I els grups dominants construeixen representacions del món real, és a dir, descripcions que poden ser codificades en lleis, en la literatura o en imatges, que mantenen els seus interessos de poder fent que les desigualtats semblin d'alguna manera naturals. Què fa, doncs, Picasso en aquest collage? Representar el món al revés, assenyalant la ideologia dominant com una falsa consciència, com una inversió de la realitat. És, doncs, una estratègia anarquista.
inverteix els retalls del diari que parlen de la guerra i que estan al servei del poder i dels interessos del capitalisme i de l'imperialisme. I aquesta inversió la contrasta amb la informació sobre la manifestació pacifista enganxada en la direcció correcta de lectura assenyalada per la fletxa Gott. No hi ha, doncs, arbitrarietat ni en la selecció de les retallades ni en l'etiqueta de Sousa, és a dir, en els significants, i la relació entre les parts del collage és fonamental per a la comprensió del que està significat en l'obra com un tot. En molts dels primers papier collé que va realitzar Picasso, la superfície de la pintura apareix coberta gairebé completament per tires de paper solapades, superposades o juxtaposades, que semblen substituir la pintura en si. El violí, una obra molt complexa realitzada a la tardor o a principis de l'hivern del 1912, és un exemple de com utilitzava el papier collé amb el sentit originari de collage. Picasso integra en la composició cinc reproduccions il·lusionístiques en color de peces de fruita sense sotmetre-les a cap tipus de modificació posterior. Les peces de fruita són, en certa manera, objectes prefabricats, el sentit dels quals canvia en ser assimilats a un nou context. Les fruites estan pintades prosaica i literalment, mentre el que sembla ser el respatller d'una cadira a la cantonada inferior esquerra es presenta de manera força somera i abstracta. Els titulars de diari que apareixen a dalt a l'esquerra, Addition, que fa pensar en la paraula Apparition, i invertits a la base, la vie sportive, han estat escollits com comentaris dels jocs visuals i ambigüitats de l'obra en el seu conjunt. Bouteille de Viemar, Vert Journal, considerat un dels millors papiers collé de Picasso, provoca immediatament una sensació de major riquesa i exuberància que Fruitera i Gott de Braque. Mentre que Braque es limitava a utilitzar fragments de diari i imitacions de vetejat de la fusta i, en menor mesura, altres tipus de paper negre o de colors suaus, Picasso utilitza també diferents varietats de papers estampats i de brillant colorit. El caràcter representacional dels fragments del papier collé resulta més evident que el seu mer valor pictòric o compositiu. El major fragment de papier pintat són les estovalles de la taula. Però mentre que Braque va utilitzar a Fruitera i Gott el paper Faubois per imitar la fusta, és a dir, es va servir d'ell com el faria servir un decorador d'interiors en simular panells de fusta sobre la paret d'una habitació, el paper pintat de Bouteille de Viemar experimenta una metamorfosi afegida en convertir-se en la representació d'unes estovalles. En altres paraules, les Faubois de Braque segueixen Faubois, mentre que el paper pintat de Picasso es converteix en faux tissu. De la mateixa manera, la tira de sota es converteix en una motllura ornamental de la vora de la taula. El fragment de diari representa el diari sencer del qual formava part. El quart fragment, el més petit, representa el líquid que conté la copa. Ha estat retallat per suggerir alhora una visió des de dalt del marc i la vora corba del recipient. Al mateix temps, es perllonga cap avall suggerint la profunditat del líquid, mentre que l'espai que l'envolta dona idea de la solidesa de la copa. Per a Braque, el papier collé podia servir per establir la composició bàsica de la pintura de manera senzilla i directa, mentre que a Picasso li interessava més la possibilitat de transformar els elements que aplicava a les seves pintures donant-los nous significats específics. Fins i tot quan els materials aplicats no són abundants, l'obra de Picasso sol produir una sensació poderosament física i tàctil. A l'Estudiant de la Pip, una altra obra de finals del 1913 o principis de l'any següent, un paper retallat representa la típica boina d'estudiant i el seu aspecte arrugat suggereix fins i tot la textura del teixit. És obvi que resulta impossible distingir completament el papier collé del collage, excepte en els casos en què les tires de paper determinen una tècnica en particular, és a dir, quan el resultat no es pot aconseguir mitjançant la utilització d'un altre material que no sigui el paper. Això és el que passa, per exemple, a Compotier et Vert i, en termes generals, en tots els papiers collé de Braque.
passa també a grans trets al violí de Picasso, però aquí les fruites de paper no s'utilitzen en principi pel seu valor compositiu o pictòric, com altres fragments de paper en aquest mateix quadre i com gairebé sempre en l'obra de Braque. Són utilitzades d'una forma merament literal, per suggerir la presència de la fruita, encara que tampoc són les fruites en si, de la mateixa manera que el periòdic es representa a si mateix a la Bouteille de Marc. Un té la sensació que si les fruites estiguessin estampades sobre tela o sobre qualsevol altre material, haurien servit igualment a Picasso. És en aquest pla, en certa manera abstracte, on es fa confusa la línia divisòria entre el papier collé i el collage. En el cas de l'Étudiant à la Pipe, s'ha trencat deliberadament amb la qualitat pictòrica del paper, amb el seu caràcter bidimensional, per la qual cosa estaria justificada la seva classificació com un collage més que com un papier collé. La deliberada soltesa de molts dels papier collé i collage de Picasso serveix per reforçar al mateix temps l'atrevida utilització de nous materials impropis i l'existència material de les pròpies pintures. La gorra de l'Étudiant, per exemple, no ha estat enganxada de manera uniforme sobre la tela i les seves vores, desenganxades, produeixen un veritable efecte de relleu, mentre que la superposició de capes de paper al violí provoca una sensació de densitat i pes. Braque, tot i utilitzar els mateixos materials humils, se serveix d'ells més respectuosament, amb més consciència artesanal. En els seus papier collé no solen trobar-se vores esquinçades o desiguals i les tires de paper s'apliquen d'una manera uniforme, pel que la seva assimilació física a la pintura és més completa. Braque es va adonar que, a més de proporcionar una nova tècnica compositiva, amb les peces de paper podien aconseguir-se efectes especials, un assumpte que seguia sent una de les principals preocupacions del seu art. A El clarinet, una obra del 1913, les quatre peces de paper a la dreta, totes de diferents colors, han estat enganxades unes sobre les altres per produir una sensació de retrocés i profunditat. No obstant això, fa l'efecte que la gran peça posterior de paper negre, en ser de tonalitat més fosca que les restants, es projecta cap endavant. A més, la seva vora inferior sembla descansar sobre la taula. La bidimensionalitat de la pintura s'accentua també per efecte de la tira de paper negre de l'extrem esquerre, que no continua pel darrere de la tira horitzontal que imita el vetejat de la fusta, sinó que simplement descansa sobre la seva vora superior. En ser de menor grandària que l'altra peça de paper negre, aquesta tira produeix una impressió contrària de retrocés. Les connexions entre els motius i les peces de paper també provoquen una sèrie d'efectes especials. Així, el dibuix del clarinet prossegueix per sobre del diari, el qual està enganxat sobre el paper vetejat, i aquest trenca el dibuix del clarinet alhora que suggereix el material amb el qual està realitzat. De la mateixa manera, el cos de la copa de vi està dibuixat sobre el diari, però la seva base ha desaparegut rere d'ell. L'acostament de Gris al collage va ser directe. El 1912 va enganxar un fragment de mirall sobre el lavabo i durant els anys següents va introduir un aiguafort, cartes i fragments de reixeta de cadira en les seves natures mortes. El mirall del lavabo té una funció merament representacional i la seva utilització és perfectament lògica, ja que es tracta d'un material, en certa manera, inimitable. «Vols saber per què he enganxat un fragment de mirall?», va preguntar Gris a un amic. «Doncs bé, en una pintura, les superfícies poden recrear-se i els volums poden ser reinterpretats. Però què pot fer-se amb un mirall, la superfície del qual sempre canvia i fins i tot ha de reflectir l'espectador? L'únic que es pot fer és enganxar el propi mirall». En les seves restants pintures també sol utilitzar, en sentit literal, els elements del collage. Els papier collé de Gris són molt diferents dels de Picasso i Braque. Canwyla va assenyalar que els tres pintors utilitzaven el procediment de diferent manera. Picasso ho feia servir tant en dibuixos com en pintures. Braque només en els dibuixos,
encara que almenys un d'ells va ser realitzat sobre una tela i molts són de grans dimensions, i gris només en les pintures. Al contrari que Picasso i Braque, que primer van pintar detalls en trompe-l'œil en les seves obres i més tard van començar a incorporar-hi fragments reals, sembla que gris va començar a servir-se dels detalls il·lusionístics i del collage gairebé simultàniament. El 1913, alhora que imitava el batejat de la fusta i el paper pintat en els seus llenços, en alguns d'ells introduïa tires de paper. Però va ser tan sols el 1914 quan Gris va començar a utilitzar seriosament el paper colé com a mitjà d'expressió. Quan això s'esdevingué, va optar, però, per un procediment molt més complex que el de Picasso o Braque. De fet, gairebé es pot dir que es tracta d'una tècnica completament diferent. Tota la superfície pictòrica es cobreix amb fragments de paper, com en alguns dels primers papers colés de Picasso, però s'al·ludeix la deliberada desigualtat de les superfícies de Picasso a favor d'un efecte més ferri, net i pla. És ara quan Gris comença a ser plenament conscient de les possibilitats compositives abstractes que ofereix el procediment. O el que és el mateix, comença a adonar-se que en ajustar o en jugar amb peces de paper de diferents colors podia aconseguir insòlits efectes compositius de gran subtilesa i depurat equilibri. Aquest descobriment anava a afectar tota la seva obra posterior. Però de moment, els fragments de paper encara conserven el seu valor literal o representacional i molt sovint encara fa la impressió que han estat retallats i disposats ajustant-se a un pla preconcebut, al contrari del que passa amb moltes peces de paper colé a les obres de Picasso i Braque. Algunes vegades els trossos de paper es retallen seguint exactament la silueta o el contorn dels objectes representats, després de la qual cosa són acuradament modelats o es dibuixa o es pinta sobre ells detalls que els donen un caràcter més plenament representacional. També s'afegeixen gran quantitat d'objectes pintats o dibuixats sobre els papers. Els papier colé de gris es converteixen, per tant, en una espècie de pintures enormement complexes i elaborades i es distingeixen dels de Braque i Picasso pel fet que amb ells intenta produir una sensació de claretat i certesa, una precisió i exactitud que no podia aconseguir per un altre mitjà. Sembla clar que el papier colé era alguna cosa més que un simple experiment cromàtic i que va servir per a resoldre els problemes que es plantejaven Picasso i Braque. Els papier colé ens van permetre abordar el problema del color, va afirmar Braque. Ja hem vist com les tires de papers de colors podien utilitzar-se com una estructura compositiva abstracta sobre la qual s'hi podia traçar un habitual dibuix cubista. La forma i el color subjacent conservaven així la seva independència, tot i que després gairebé sempre s'establís entre tots dos una relació subsidiària. En els papier colé de Picasso, i molt de tant en tant en els de Braque, les peces de paper són retallades amb la intenció de representar objectes específics i tots dos pintors solen servir-se en les seves obres d'analogies de forma o textura o bé afegeixen pistes o detalls dibuixats sobre els papers. Però en aquests casos, el dibuix proporciona, com una mena de taquigrafia pictòrica, tota la informació necessària sobre la forma dels objectes, així que el color pot existir de nou al marge de les variacions de llum i del modelatge. A la composició, o violon et verre de Braque, hi ha violon o café de Picasso, pintures amb dues de principis del 1913, es percep immediatament la influència exercida pels papier colé. Els motius en dues obres són representats mitjançant llargs plans verticals o lleugerament inclinats que recorden les tires de paper del papier colé. Dues pintures són més planes i provoquen una sensació més immediata i directa que abans, especialment a violon o café. En les pintures de Picasso del 1912, els objectes es construeixen mitjançant plans solapats i entrellaçats, i el mètode utilitzat aquí és bàsicament el mateix. No obstant això, en aquesta pintura, cada un dels plans que composen el violí
és una entitat dissociada, definida i diferenciada amb claretat de les restants pel seu color i la seva textura. L'anterior efecte de transparència ha desaparegut completament i, en comparació amb una obra com violí, realitzada alguns mesos abans, gairebé sembla fràgil i insubstancial. La composició de Braque és més una obra de transició, encara que també presenta unes formes més grans i consistents que treballs anteriors. Una altra pintura de Braque de la mateixa època, composició a l'as de Trèfle, en remet directament al seu primer papier collé, Compotier et Vert. Al marge que la pintura està més elaborada i s'han produït en ella algunes alteracions, és clar que es tracta d'un original desenvolupament a partir del papier collé, si bé ha experimentat també un agressiu aplanament. Tot i que ja abans de començar a enganxar en les seves pintures peces de paper, Braque havia imitat en elles el vetejat de la fusta. Aquí introdueix per primer cop en la seva obra una complexitat més gran, ja que converteix el paper collé en una pintura, reemplaçant el paper pintat estampat a imitació de les vetes de fusta per una imitació pintada del mateix. El descobriment del collage i la invenció del paper collé representen, en molts sentits, un final i un punt de partida en el cubisme de Picasso i Braque anterior a la guerra. El collage era el resultat de la seva concepció de l'obra d'art com un objecte estructuralment autònom. Sembla que els proporcionava una sensació de seguretat el fet de produir obres d'art que formaven part de la realitat externa i que no eren meres representacions. Considerats només com procediments pictòrics, el collage i el papier collé van suposar una definitiva ruptura amb els mitjans tradicionals. El papier collé va permetre, a més, que els pintors reintroduïssin directament el color en les seves obres, com un element pictòric independent. També va suggerir un nou mètode de composició més abstracte i, en cert sentit, més lliure. La relació entre els dos pintors va seguir sent tan íntima com abans, però ja no consideraven necessari recolzar-se o buscar estímuls en el talent o la inventiva del company. Encara que van seguir veient-se amb freqüència després de la mudança de Picasso a la riba esquerra del Sena, a la tardor del 1912, no van mantenir el contacte gairebé diari d'anys anteriors. En les cartes que van enviar a Kahnweiler el 1913, cada un dels pintors comentava que feia temps que no veia a l'altre. Picasso va passar la primavera a Ceret i allí va estar intermitentment durant l'estiu. Braque li va fer una breu visita, però va passar l'estiu a Sorgues. Els dos pintors iniciaven cadascú un camí diferent.